L'ESMUC ha estat l'encarregada d'apropar aquesta proposta solidària a Cardedeu. La resposta dels cardedeuencs ha estat sorprenent i positiva. Doncs la nostra valoració del festival aquest del Shoes Aid for Africa és molt positiva, perquè bueno, hem omplert 10 contenidors de sabates i tota la gent del poble que passava per aquí i s'assabentava de què passava, doncs ha col·laborat i gràcies a ells hem pogut omplir tots aquests contenidors. L'ESMUC, a més, va posar el toc de música sense pausa durant tota la jornada solidària. Cap estil de música quedava exclòs del ventall de propostes. Aquesta associació ja compta amb més de 500 membres i des dels seus inicis no han deixat d'oferir concerts per Cardedeu per donar a conèixer els diferents artistes locals. Bueno, ja portem 500 associats a l'ESMUC, estem molt contents i continuem treballant per tota la gent que s'apunta. Ja, com ja sabeu, és totalment gratuït. Col·laborem pels músics i fem tot tipus d'activitats musicals i col·laborem amb altres entitats que també organitzen events. El combo de l'Escola Corbella va ser l'encarregada d'obrir el llistat musical del dia, amb un total de 16 músics dalt de l'escenari. Ignatión, un grup de Sant Celoni, va ser el següent grup a oferir la seva proposta musical amb el seu rock alternatiu. Després d'un seguit de propostes i de dinar, Oriol Stardust ens oferia el que ell mateix defineix com un estil amb influència d'antifolk, folk punk, rock and roll i un llarg etcètera. Si faig cançons en anglès és perquè, bueno, perquè suposo que la major part de la música que he escoltat és en anglès. També hi ha molta gent cantant en català, en castellà, fins i tot en francès, en italià, que m'ha influït, o en alemany, però crec que la majoria de grups que he escoltat són anglesos o nord-americans, llavors, fins i tot grups aquí que canten en anglès, i llavors doncs, més fàcil cantar en anglès. Seguidament va ser el torn de Los 6 Días. Sí, Los 6 Días fem pop-rock, cantat en castellà. Ens agrada dir melodramàtic, ens agrada dir èpic i bueno, bastant, diguéssim, bastant intens. El plat fort del dia arribava cap al final, al vespre. Era el torn dels Smoking Stones i els No Way Out. Aquests darrers han sonat últimament per haver participat en la banda sonora de Luna Nueva. En conclusió, un dia de bona música per una bona causa.